i benvinguts. Estem vivint uns dies molt especials a la nostra escola. Propòsits de l'Advent, treballs plens de purpurina i de colors, el pessebre de la classe... Nadales, postals, tapes d'àlbum, el poema i moltes coses més. I tot això ho fem per intentar ser més bons i per rebre el nen Jesús. Molt ben dit, company. Divendres vam veure el pessebre vivent dels del parvulari ESO. I ara veurem el pessebre vivent de cicle inicial. Veureu quatre escenes, dues aquí i dues a la capella. Tingueu els ulls ben oberts i les orelles ben atentes. Aneu tots ben junts i que ningú s'enredi. I sobretot, sobretot... Deixeu-vos portar per la màgia del Nadal. Esperem que us agradi molt i us ho passeu molt bé. Per poder fer aquest viatge tan especial, haureu de tancar tots els ulls. Som-hi, doncs! Som tots els ulls tancats. Quan comptem a tres, podrem obrir els ulls i serem al menjador d'una casa de London. One, two, three, Christmas time! Fa molts i molts anys, uns pastorets i pastoretes es van trobar el rei Melcior i el seu patge. Estaven molt tristos perquè la nit de Reis havien repartit molts legals, però no havien rebut cap. Hello, what's your name? I am Melchior. I am the royal page. Where are you from? We come from the east. Wow, look! Wow, he's Melchior! Oh, you look sad. Why are you sad? It's Christmas. I love Christmas. It's great. I love presents, don't you? I like Christmas holiday. I can go skiing. I like Christmas dinner. I will meet my family there. And everybody's really happy. Me too, but we work at Christmas, so we have no presents, no dinner. It's terrible! They are colorful. Look at the presents. I'm nervous. Wow! If you want, you can stay here with us. Yes! Happy Christmas, Melchior! A present for me. Oh, thank you! I hope you like it. Now we will sing a song for you. Thank you.
Semblen dimones i dimonetes. Quina vermelló, quina por de sofre, quina por. Sí, ja ho pots ben dit. Mentre a la Terra busquem l'autèntic Nadal, a l'infern es prepara per escampar-me per tot arreu. Companys i companyes de l'infern, voleu fer la guerra? Sí! Voleu fer morir saquejar la Terra? Sí! Voleu enganyar i molestar a tothom? Sí! Voleu fer envejosos? Sí! Us agrada la ràbia, la tristesa i tenir males idees? Sí! Voleu insultar? Sí! Voleu ser dolents? Sí! Doncs tots a lluitar ballant! Si ho fem bé, ens convertirem en els dimonis i les dimonietes més poderosos de tot l'univers! Gràcies.
La meva iaia diu que el més important del Nadal és anar a celebrar.